que encima las camas de Antoni. Mira, vamos a buscar, no soltar, no soltar. ¡Ah! Tengo que buscar aquella bamba, para que me deja llamar a la montaña. Tiene que estar en el artillo, Debe estar en una maleta y en una bolsa. Tiene que estar. ¿Qué cosita que me? ¿Por? El de la Laura, el de la Ébano. El de aquellos amigos de la Monte no es un Lamborghini, ¿no? Un Lamborghini era. Maserati. Ah, un Ferrari che si è comprato. Ya oré. Quack.
Ufa, hòstia, un moment, sisplau. Anda que no. Allò sembla... De debò, El faristol sembla des d'aquí un mig. Ja l'heu dit? Té la pinta d'un mig, des d'aquí. Hòstia, van entrar en un, no sé a quin cementeri d'on, i van robar tot de ser inoxidable. Però això és que tens que saber-ho, si no, no ho mires tot mirant allà. Aquesta cada vegada tens tentació de dir, ara, que sí.